cos molt costós que cantant no s'hi pot fer, perquè si guanya molt poc jo em sembla que em perjuda, que ja us he parlat de tot, de coses de golosina, ja us he parlat d'esmort que tenguéreu l'altre dia, de sa lluvia que ha tingut i també de sa varia, com amics i coneguts m'ho heu de fer una fita i si s'heu fet bescuit tampoc me s'hi donaria, ja pur treure'n un coc i posar-vos a repartir, el que si pues cap d'escop no m'agraviareu que i si em donásseu tot tampoc me s'hi donaria, que ses festes han vengut i han de demostrar alegria, ja podria ser venturós i he de treballar per bé, ara ja que em demaneu dos, en diré una per riure. I vàrem fer una promesa d'anar a visitar un sai, han sigut saber on era i en quina capita, el Sant Matí de Sant Antoni és el patró principal, i es dir que m'ho anàvem abans de ser Sarrava, el mos encontrarem un home que ens va demanar un bonai, si vol que us hi ensenya jo us faré veure on caia, hi havia va de comprendre que ho era jutge de pa, no era molt de respecte perquè duia calçons blancs i ens en ses jaques obertes sense dur res per davant, ell donava de s'altres veia tot el poble de Culma, i es va posar a seure en terra i em vaig estar a reparar, en que es buts de sa bragueta no en devinaven estralla, i per anar juntes veia un borralló de perla, no era tot filagasses, també portava un senyal, i em vaig fer un poc arrere que just li estava de veia, ni li girar l'esquena que veureu que usava espai, ni vaig dir sa companyera segueix veiem si m'una, que si ho arribat a veure no hauria set ignora, en mos convidava a casa seua o que hi passàssim tornar, que mos queries veure i el que fos important, i així es va de comprendre que ho era molt alliberat, li hem de fer favors en qualsevol cosa, ja que em demana